passem doncs al punt número 16, moció per la declaració de Sanitari de Vilamajor com a municipi contrari a la caça presentada pel grup municipal Puça. Sí, bé, nosaltres abans que es produeixi la votació, en qüestió ens agradaria que tots els regidors aquí presents poguessin votar en llibertat de consciència i que no estiguessin lligats a cap tipus de disciplina de partit. Això és el que demanaríem que es fes i que espero que cadascú voti en consciència. Nosaltres recordem no fa gaire, va haver un ple aquí en què es va declarar el rei persona non grata, al qual nosaltres vam votar, si no m'equivoco, crec que a favor, perquè es declarés així, o que ja no recordo. Però en tot cas, un dels arguments que es va treure va ser que, home, tindre un rei que va a caçar elefants fa lleig, no? D'alguna manera entenem que el fet que es mati un animal no està més o menys ben vist en funció de la nacionalitat de la persona que mata l'animal. Aleshores, si volem ser una mica conseqüents i no ens agrada aquella conducta i la reprovem tots, entenc que tindríem, en aquest cas, que votar favorablement la moció que presentem nosaltres. Nosaltres presentem aquesta moció, doncs la presentem per un doble nivell d'arguments. D'una part, tenim uns arguments, diguem, purament ideològics o sentimentals o d'estimació cap a la natura i cap als animals. Se'ns dirà que els caçadors són els primers interessats, que hi hagi fauna per poder-la caçar, però no s'enganyem. La caça és una activitat lúdica, recreativa i el sentit de la caça és una persona que es diverteix disparant contra un animal. No ens enganyem, aquest és el fet. A nosaltres no ens agrada. Ja sabem que el fàcil és no presentar cap moció en aquest sentit i intentar recollir vots de dreta, d'esquerra, a favor i en contra de la caça. Però com que nosaltres som un partit que d'alguna manera anteposem la nostra creença personal i ètica davant d'interessos simplement de sufragis o de vot, doncs l'hem presentat. Voldria també l'Israel intervenir en aquest sentit fent uns arguments que són els arguments, diguem, no purament sentimentals, sinó més de seguretat. És a dir, en aquest aspecte que creiem pels incidents que històricament han anat apareixent a les urbanitzacions, que són una de les parts que estan més envoltades a nivell de boscos on es practica aquest exemple lúdic, doncs molts veïns han patit en les seves vivendes des de finestres marcades amb perdigons, presència de cartutxos en els camins rurals, per on transita la gent en bicicleta, per on transiten els nens en aquest entorn rural, no respectant-se les distàncies de seguretat respecte a aquells entorns on hi viu la gent, i per tant això també és un afegit que ens obliga com a idea a plantejar aquesta moció per tema propi de seguretat, a part del propi emocional o emotiu per part dels animals. Llavors aquesta presència ja hi ha testimonis de diferents vivendes de les urbanitzacions, on persianes estan marcades amb perdigons, on hi ha perdigonades en segons quins murs de les vivendes, inclús persones que han patit de molt a prop la presència d'aquesta acció de caça o d'aquests disparos que produeixen els caçadors. Bàsicament, creiem que per aquestes dues línies és important que presentem aquesta moció i ho exposem aquí a la taula perquè sigui votat. A nosaltres sempre ens agradarà més veure un animal a la natura, en el seu espai, que no ple de perdigonades. Molt bé. Aquesta explicació, com que tu bé has dit, que aquí el vot és lliure de cadascú, que acabar per ningú ha coaccionat a ningú ni de partit. No estic dient això. La llibertat que cadascú expressi. M'agrada que tu diguis i que donis llibertat al teu grup que voti consciència. Molt bé. Llavors, en tot cas, si alguna cosa a afegir en aquest sentit. Nosaltres, en aquest cas, aquest cop, jo crec que ens canviem els papers. Nosaltres som de Puça, aquest cop. No hem fet una enquesta per internet, ni hem fet res, però preguntant a tota la gent del nostre grup, hi ha gent francament a favor, hi ha gent francament en contra, a tots aquests arguments, doncs hi ha els arguments dels pagesos que tenen problemes, i per tant, davant de la disparitat de criteris, doncs ens abstindrem. Molt bé. Algú vol dir... Jo ho comento ara que hi ha circumstàncies i circumstàncies. Estic totalment d'acord amb la perillositat que n'hi ha i que es tenen que posar mesures perquè no hi hagi perillositat, però aquí entrem en un terreny de particulars, de
cotos, de caça cinegètica que està feta per caçar, sigui pels motius que sigui, també veiem ells, també mengem pollastre i també matem animals d'una altra manera. Els animals, n'hi ha determinats animals que es cacen que fan mal i també tenim que respectar els llocs on es cacen, com es cacen, d'acord amb posar unes mesures, però jo també m'abstindré perquè estem lluitant en contra dels interessos que avui en dia bastant normats per un determinat grup de pagesos, persones i demés que es dediquen a fer, com he dit, vedats, cotos, etc. de caça. Alfons, en tot cas, tampoc m'agradaria que s'interpretés malament la nostra decisió. És a dir, nosaltres no estem tampoc en contra de que hi hagi supòsits en què es puguin caçar animals en poblacions superpoblades i que d'alguna manera s'han de controlar. Ens agradaria altres fórmules, no? Però és que no estem parlant d'aquest tipus de cacera nosaltres. No estem parlant de la cacera que és, per exemple, òbviament, si tu a casa tens una invasió de formigues, doncs agafaràs el producte que tinguis a casa i a veure, no estem extralimitant la nostra postura en aquest sentit. Estem dient que el concepte de cacera com a activitat únicament lúdica, ja sabem que no té l'Ajuntament cap competència normativament parlant per regular-la perquè és una llei estatal i per tant no té les competències municipals, però tampoc tenien cap competència per declarar-nos municipi sobirà independent i ho vam fer. Per tant, és una qüestió de voluntat o no política. Per tant, cada cosa dins de la seva justa mesura. Jo he lligat amb això que deies tu, ara que clar, tu a la moció dedica de declarar Sant Antoni de Vilamajor com a municipi contrari a la caça. Jo, en aquest cas persona, Maria Lluïsa, no puc votar a favor d'això, no puc votar a favor de cap municipi perquè, com bé deia l'Alfons, les mesures que nosaltres municipalment, la meva persona, no correspon a que aquest municipi contrari a la caça. Si la caça es produeix en els llocs establerts, amb les mesures que toquen, jo lamento, clar, aquí n'hi ha hagut, segur que aquí, en aquest poble o en qualsevol altre indret que hi hagi cacera, doncs que poden passar, com poden passar milers d'accidents en altres circumstàncies. Per tant, jo ja dic definitivament que jo no puc votar a favor ni abstenir, jo votaré en contra d'aquesta moció perquè entenc que el municipi doncs ha de tenir la seva. Però Maria Lluïsa, jo puc entendre que tu votis que no perquè tens unes conviccions morals que dius, jo entenc que la caça és un esport que Jo voto que no perquè com a municipi contrari a la caça, jo no puc declarar Sant Antoni municipi contrari a la caça. I pots declarar el municipi lliure de la sobirania de l'estat espanyol que tampoc tenim competències? És que a mi el argument legal no val en els casos. Tu m'has demanat la llibertat de vot, vull dir que llavors cadascú que... Maria Lluïsa, l'argument ha de ser... No, l'argument és el que jo vull manifestar, no? Penso que, per tant, cadascú que digui el que ha de dir i ja està. Penso, vaja, no sé. L'altre que dius tu també vaig votar que no, No, vull dir que, a veure, tu, aquí la pregunta és que per declarar Sant Antoni de Vilamajor com a municipi contrari a la caça. I que les coses es tenen que fer d'acord a la llei i a la normativa. I que la llei i la normativa sempre n'hi ha uns que guanyen i uns que perden. Aquí n'hi ha els caçadors que per àmbit estatal o per àmbit que sigui els interessos dels vedats, dels cotos, de les persones que es dediquen a criar espècies cinegètiques perquè siguin caçades, que han prevalgut majoritàriament a les que no ho volen. Així és, Alfons, si votes d'acord amb el que preval la llei, com vas votar no en el seu moment i l'altre, ara també et toca votar no. Jo que votaré que no, ja l'he dit, Votaré contra, i he dit, i el de l'altre que dius tu ara, per al punicom de la llei, vaig votar que no, amb la forma, no que no estiguessi d'acord, que ho vaig dir, vaig votar amb la forma, i mateix que el que diu és, amb la forma, perquè respecto, perquè jo pateixo, les mesures que ell diu, pateixo, jo estic, la meva casa dona al final de la urbanització, i no respecten els 500 metres que tenen que respectar per cacera. I tu faràs l'acció que correspongui perquè no succeeixi. A l'actuació que penso que això sí que correspon a qualsevol, a denunciar allò que no està ben fet. Entenc que això sí, però... Fins al punt d'espècies cinegètiques que estan permitides caçar-les, entremig de setmana, veus que estan fet caceres de senglars, els Mossos d'Esquadra, aviam si tenen permís, perquè només es poden caçar uns determinats dies i unes determinades maneres i d'una determinada forma. I els he trucat per veure si hi ha permís o no i s'han presentat allà. Amb unes coses sí, però ara, en estar en contra de la cacera... Un parell de coses. És a dir, no a mi, jo no estic en contra de la moció, no res,
però entenc que no es contraposa amb res més del que hem fet. No s'ha d'aprovar o tombar en contraposició amb el que hem fet anteriorment. Hi ha molts arguments que s'esgrimeixen per defendre-la o criticar-la. Jo el que entenc és que no té res a veure això amb el fet que, primera, quan ens declarem territori lliure i sobirà no anem en contra de res, sinó que anem a favor de... I per tant, no seria... Nosaltres vam votar a favor de la resolució que et dius. I en segon lloc, llavors, jo també vaig votar en consciència a declarar el rei persona non grata, però segurament pel que menys va ser per la cacera d'elefant. I 50 motius més per declarar-lo non Es va grata. treure aquest tema. Era un argument més, però no per Però tenia 50 motius més amb la cacera. Jo penso que estem d'acord i jo particularment estic en contra que el rei es va ser casat per abans, que està prohibint casar i és una sèrie, és una espècie que està en protecció. Ara, Allí no està prohibit. sí que està prohibit. No està prohibit. Però com que no podem... Clar, sí. Elefants, hipotèmies. Si us sembla, doncs, passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Ai, no, forense. En contra?